coneixen uns pastissers que fan els pastissos més bons del món, de tot l'univers. I en Gustau, que és aquest senyor d'aquí, és el cap dels pastissers. I sabeu què fan? Núvols de sucre, de pa dolça, granissats de pluja... La Biblioteca Municipal de Vilablareix va acollir el passat dijous 30 de gener una nova edició de l'Hora del Conte. Aquesta vegada els infants van poder escoltar la narració de l'Estrella de la Laura a càrrec de la Maria Frigola i els dos contes del Somiacontes a càrrec de l'Esther Moreno. L'Hora del Conte és un projecte educatiu que té per objectiu esdevenir una oferta lúdica i educativa fora de l'àmbit escolar i que promou l'hàbit de la lectura entre els infants ja de ben petits. Les narracions de contes a la Biblioteca Municipal es van iniciar a l'octubre de 2013 i es realitzen un cop al mes entre setembre i maig. Des de la Biblioteca Municipal ja es treballa en una nova edició de l'Hora del Conte per aquest mes de febrer, que ja us podem avançar, que anirà sobre l'emprenedoria. Quan gairebé tothom dorm, sovint a l'habitació de la Laura encara té llum encès. I sabeu per què? Doncs perquè li agraden molt i molt les estrelles. I les estrelles es veuen a la nit. I li agrada molt i molt mirar per la finestra. Veieu com mira per la finestra?